Senyora Artadi. Sí, gràcies, president. Nosaltres avui volem parlar de les APEUs, que enteníem que és un projecte que genera consens molt majoritari tant a la política barcelonina com a la política catalana, que per això fa gairebé un any i mig, al desembre del 2020, el Parlament va aprovar finalment la llei de les APEUs, que primer va haver-hi un lideratge del Departament d'Empresa per resoldre com es faria aquesta contribució obligatòria que des del 2010 ens barallàvem per veure com es podia fer, finalment es deslloriga, i jo vull posar en valor la feina conjunta que es van fer amb la major part dels grups parlamentari per aprovar-la en un temps absolutament rècord abans del finiment de la legislatura i per tant que pogués entrar en vigor. Per això s'aprova a finals del desembre del 2020. Però, clar, tot aquell esforç que vam fer al Parlament amb els mateixos grups que ara són presents aquí, també a l'Ajuntament, ens sembla que no està servint per avançar gairebé en res. Fa un any i mig d'això i no veiem que Barcelona tiri endavant cap iniciativa. Certament ens va convocar el govern municipal, ens va dir que ara començaria formació, etc., però tampoc veiem que li estiguem donant una realitat en aquest instrument de col·laboració públic-privada que serveix per apoderar, també per professionalitzar el que és l'associacionisme, per estalviar-nos el freerider i tots aquests comerços o establiments que s'aprofiten de la feina que fan els eixos comercials i, per tant, fer un pas endavant. Ara, el govern de l'Estat decideix fer una llei bàsica, un marc comú, una llei estatal, una mica el de sempre perquè hi hagi uns mínims. Pot estar bé, no pot estar bé, no ho sé, però no hi entraré. El que passa és que sí que ens inquieta és que quan aquesta llei bàsica que vol tirar endavant l'Estat entenem que ho farà encara més difícil, el que encara no és una realitat avui, després de 2 pilots, després d'un any i mig que està aprovada la llei. I no només ens inquieta a nosaltres com a grup municipal, també està preocupant el sector. Ens preocupa el que s'està traslladant des del govern espanyol, que les associacions no podran ser impulsores de les APEUs, tal com recull la llei aprovada al Parlament de Catalunya, perquè enteníem que era una bona cosa. Va haver-hi després el debat si els ajuntaments havien de ser els impulsors o no, però no va haver-hi mai debat i sempre va haver-hi consens de tots els grups, és que les associacions havien de poder ser impulsores perquè és d'on sorgeix la iniciativa. I ens inquieta també que s'està parlant d'una major exigència encara a l'hora de fer les aprovacions, que entenem, i repeteixo nosaltres, però també el sector que ha estat treballant tant de temps per impulsar, que provocaran un fracàs de la mesura, que farà que això no tiri endavant. Com que fins ara ens enteníem amb aquesta mesura, o almenys ens havíem entès també amb el seu grup parlamentari, avui creiem que és important que una mesura que Barcelona ha fet tanta feina i que tots els grups que som aquí hem fet feina perquè l'instrument pugui existir, que hi hagi un consens com a Ajuntament per Barcelona, que aquests 2 elements no es toquin, que es traslladin i que ara que encara hi ha temps per fer modificacions, ara ha acabat el període d'informació pública i per tant encara s'està en període de redacció, que es vetllin per part d'aquests 2 elements i que des de l'Ajuntament de Barcelona hi hagi un consens cap a on preservar elements que ens semblen fonamentals de la llei de les APEUs. Gràcies.